La situació viscuda en les últimes hores ha implicat una important pèrdua de confiança envers el vicepresident del Govern i conseller de Polítiques Digitals i Territori, el senyor Jordi Puigneró i Ferrer, que no va informar-me de les intencions del seu grup parlamentari de demanar sotmetre'm a una qüestió de confiança. Davant de la situació generada i la pèrdua de confiança política, els informo que he decidit cessar el senyor Jordi Puigneró i Ferrer com a vicepresident del Govern i conseller de Polítiques Digitals i Territori. El càrrec de vicepresident quedarà vacant fins que, per part de Junts, es proposi un nom que puguem acordar en el sentit que ajudi precisament a canviar la dinàmica i refer les confiances que en aquests moments doncs, estan en, en qüestió. El que puc dir és que he pres aquesta decisió de cessament del vicepresident, que em dol, per la raó precisament de que no vaig ser informat, tot i tenir reconeixement, de que s'anava a sol·licitar una... que em sotmetés a una qüestió de confiança que implica, doncs, en cas que no es superi i no es tinguin en vots, doncs, implica la fi del govern i implica doncs, la dimissió del president. Per tant, crec que era imprescindible informar-me i, per tant, a partir d'aquí prendre les mesures necessàries perquè això no es produís i no es fracturés encara més la confiança. Aquesta confiança s'ha de refer i, per tant, la resta dels membres del govern compten amb la meva confiança.